Bé, hem de parlar de confidencialitat i ja sabem, desconec l'experiència vostra de cada un, però suposo que més o menys coneixem o hem tingut realitats molt properes que ens parlen que aquest és un tema conflictiu en la nostra feina. Jo parlaré de la nostra feina des d'una perspectiva de relació d'ajuda, o si voleu de relació assistencial. I per tant incloc moltes altres tipus de relació en la qual hi ha un professional, expert, i hi ha alguna persona que necessita algun tipus de cura, algun tipus d'assistència per tal de millorar, diguem-ho així, la seva vida, la seva qualitat de vida. I aquí integro aspectes educatius, de salut, de serveis socials, i dins de serveis socials l'enorme diversitat d'entorns que teniu vosaltres en la vostra feina, des de menors fins a temes de gent gran, problemàtiques de joventut, temes que tenen a veure amb situacions d'atur, serveis socials de base, estrictament, etc. Per tant, una gamma enorme de problemàtiques. Tenim, per tant, consciència que tenim problemes de confidencialitat quan treballem en equip, i ja no només equip, sinó també en xarxa, cada vegada més. Sabeu, estem parlant tant des d'aquí com des de salut, de la necessitat d'integració dels serveis sanitaris i socials, que les persones són úniques i, per tant, els esforços d'integració els hem de fer els altres, i no fragmentar les persones. Per tant, no és només en equip, és en xarxa, interinstitucional. Per tant, això ja és un altre tipus de problema. L'accés als registres escrits. Sabem que aquest accés pot ser des de diferents professionals, des de gent que treballa en àmbits administratius, els caps jeràrquics, inclús els polítics, persones ateses que poden accedir, i en aquestes persones també una diversitat. Hi ha persones amb plena autonomia i persones que no la tenen i també poden accedir, o poden accedir representants seus, familiars i tutors, però també els jutges, els forenses, en fi, tota la maquinària del sistema judicial. Per tant, això ja genera moltes qüestions, molts dubtes. Sabem també que hi poden haver limitacions a l'accés d'aquest registre, d'aquestes dades. Depèn de si l'accés pot produir danys al propi usuari o pot produir danys a tercers, perquè tenim registres relatius a terceres persones i, per tant, els nostres registres poden també afectar valors de terceres persones i no només d'aquell que és el titular, que és la persona atesa. També podem tenir notes que puguin danyar el professional o que puguin ser objecte d'una certa controvèrsia. De tot això en parlarem. Però és que, a més, els nostres registres no només tenen com a finalitat l'acció assistencial, sinó que poden contenir també altres finalitats, com són estudis de recerca, finalitats docents, de gestió, d'avaluar la qualitat, per exemple, d'inspecció o altres que puguin tenir interessos, com ara d'asseguradores públiques o interessos econòmics d'algun tipus. També sabem que aquests registres poden ser objecte de sol·licituds judicials. La nostra feina, i ara cada vegada més, es parla de peritatge social. No és una cosa encara molt majoritària, en alguns àmbits sí que ho és. En l'àmbit dels menors, per exemple. I cada vegada tenim més aquesta, diguem-ne, qüestió afegida de que hem de fer altres funcions relacionades amb el sistema de justícia. El tema dels informes, on van a parar, com corren, com poden retornar-nos amb preguntes, a qüestionaments o amb conflictes. El tema de la denúncia d'alguna cosa que nosaltres sapiguem i que això ha sorgit de la relació d'ajuda i que, per imperatiu legal, tinguem l'obligació de donar coneixement al jutge. Per tant, això de la confidencialitat.
té molts problemes i segurament cada vegada més. Per tant, ja amb una primera conclusió d'aquesta sessió en traureu potser algunes directrius que us poden clarificar una mica, però no en traureu la solució de molts problemes. Perquè això continua sent un conflicte, perquè hi ha molts interessos, moltes perspectives diferents. Heu vist quants? Podríem fer una llista ara de tots els agents que hi ha a darrere de cada problema. Familiars, tutors, jutges, forenses, treballadors socials, educadors, gent de l'àmbit de salut, no sé què. Podem fer una llista enorme. Per tant, tot això no és un problema típic d'aquells dilemàtics. Molts d'aquests problemes no només admeten dues solucions, una correcta i una incorrecta, sinó que són més complexes. D'això en diem conflictes. I d'això l'ètica se n'ocupa amb un procediment que no és exactament la decisió entre blanc o negre, sinó que és una decisió complicada que es diu deliberació. I que no garanteix que la solució donada sigui exactament la més correcta. Garanteix altres coses, que sigui la més prudent, que sigui... però no sempre la més correcta. En la sessió espero tocar una miqueta aquests temes, el procés de comunicació entre professionals i persones usuàries, la confidencialitat com a eix del respecte a la dignitat de la persona i base de la confiança d'aquesta relació d'ajuda. Això és un tema cabdal, és un tema de principis, sense la qual no podríem entendre la nostra professió, de cap manera. Per tant, estem tocant el moll de l'os de la nostra professió, quan parlem de confidencialitat. Perquè estem parlant de confiança. El registre de les dades, els drets i deures que això genera, alguns aspectes de la transmissió de les dades personals, els límits del consentiment de la persona afectada, que és el titular d'aquestes dades, alguns criteris de com actuar en aquests àmbits de l'excepció al consentiment, és a dir, quan hem de donar dades sense el consentiment de la persona afectada, i situacions a cuidar, que tornarem a posar a la llista de problemes que hem posat al començament. Sí? L'enfoc, encara que evidentment hem de tocar alguns aspectes legals, que són una mica el marc, la idea, com veieu, és més la reflexió ètica des del punt de vista de les actituds que hem d'anar incorporant en la nostra professió. Si hi ha alguna qüestió de tipus més legal, també tenim la sort de tenir algun company del Comitè d'Ètica de Serveis Socials que ens pot ajudar. L'objectiu és la reflexió ètica més que la legal. Però ja sabeu que no poden ser absolutament separades aquestes dues visions, és així, és important. La relació professional-usuari, aquest és una mica el que dèiem que era el nucli dur. De manera ideal, tots els que ens dediquem a ajudar persones que tenen algun tipus de necessitat, ens enfrontem amb una relació que aquí està simplificada entre un professional i una persona que està també en un context donat. Per vosaltres també el tema del context és fonamental, per tots els àmbits de relació d'ajuda, però clarament en serveis socials és molt evident això, no? Per tant, aquí tenim jugant en aquesta relació uns valors que són fonamentals. Per això jo deia que era el nucli de l'os, de la professionalitat. Nosaltres tenim un professional que està orientat al benefici de la persona usuària. Li ha de procurar un bé. Li ha de procurar un bé relacionat amb la seva vida o amb la seva qualitat de vida. Sigui aquest un bé social, un bé que té a veure amb la salut, un bé que tingui a veure amb qualsevol altre tipus, per exemple amb unes dificultats de relació. Per tant, el seu objectiu és aquest. I a més d'aquest valor professional que és fonamental, hi ha un valor professional que es diu la qualitat professional. La qualitat que és la manera d'entendre com hem de fer les coses perquè les coses estiguin ben fetes. Per tant, des d'un punt de vista tècnic, però també des d'un punt de vista humà, el nostre valor qualitat professional és un aspecte fonamental.
I a l'altra banda tenim una persona amb un context determinat i amb un valor fonamental que hem de tenir clarament present, que es diu la dignitat. Dignitat vol dir que totes les persones tenim un valor intrínsec que ens ve donat pel fet de ser persones. I punt. No ens ve donat per la nostra situació social, econòmica, de gènere, per si hem nascut d'una manera o d'una altra, per si som un discapacitat de no sé què o no, ens ve donat pel fet de ser persones. I que aquesta dignitat, que és el valor intrínsec de totes les persones que tenen valor com a fins i no com a mitjans de res, es concreta en diferents aspectes. Però dos fonamentals són l'autonomia, que és el respecte a la dignitat de la persona, vol dir el respecte, reconeixement, de que és una persona individual amb els seus propis valors, amb les seves creences, amb les seves pròpies maneres de decidir la seva vida. I això en diem autonomia. I que, a més, té un altre valor fonamental que es diu intimitat. Intimitat significa allò més interior. Allò més interior que tenim tots i cada un de nosaltres i que és un espai privat. No només privat, sinó fins i tot secret. La intimitat és un espai secret, és un reducte al qual només deixem accedir en allò que i a la persona que volem. Per tant, la intimitat és una qüestió fonamental sense la qual no creixeríem com a persones. Els nens, les nenes, quan creixen, també creixen en el concepte d'intimitat i hi ha un moment en què reivindiquen. Aquest és un espai secret. A vegades posen un rètol a l'habitació, no? Direcció prohibida. Com a expressió, diguem-ne, exterior, però hi ha un moment en què el nen diu prou. I això no és, perquè normalment als adults ens sorprèn, com ens sorprenen les fites d'autonomia dels nostres fills. Per tant, anem una mica darrere de les circumstàncies. És una mica la tasca educativa que fem a casa, diguem-ne. Al final és una tasca d'assaig-error i d'estar contínuament avaluant competències dels nostres fills. I és assaig-error. Ens permetem aquest luxe perquè això es fa en un entorn irrepetible, la relació professional, que és un entorn d'amor, de seguretat, d'implicació personal, que no es podria fer cap paral·lel amb la vida professional, tampoc seria bo. Per tant, la intimitat és una qüestió fonamental per créixer. És allò que ens fa poder-nos parlar a nosaltres mateixos, per entendre's. I la intimitat normalment té a veure amb la relacionada amb el propi cos. El nostre cos és un espai íntim i també donem accés quan nosaltres volem i a qui nosaltres volem. I la intimitat també és una intimitat mental. Ens obrim, ens sincerem, manifestem creences, valors, aspectes personals, idees molt personals, d'una manera voluntària, mantenint el control i a la persona quan i com i en el moment que nosaltres volem. I per tant la intimitat també té una tercera dimensió, que són les dades personals. Les meves dades són íntimes, algunes més que altres, per suposat. Però tot això ha de ser controlat per la persona. Tot això s'ha de poder expressar en un espai en el que hi hagi una relació de confiança. Sí? Per això és el nucli dur. Sense una relació de confiança, això no es produiria. Si aquesta persona creu que el que hi ha aquí no és el desig de procurar el major bé per la persona, la relació de confiança no és possible. Això, en l'àmbit sanitari, s'ha vist molt clar. Quan s'han introduït elements
econòmics, diguem-ne, en la gestió sanitària, o fins i tot en algun moment incentius a alguns metges per estalviar en el consum. Clar, si jo crec que aquell metge està pensant en estalviar perquè té un incentiu, jo no sé si em deixaré portar. S'entén? S'entén o no? Clar, això ha de quedar clar. Tampoc no pot ser que hi hagi aquí indicacions polítiques determinades que puguin influir en la teva feina. Tot això la gent no ha de poder percibir, tot i les dificultats de la realitat, dels recursos, etc. Però hem de tenir, diguem-ne, unes certes habilitats comunicatives, ara en parlem, perquè, diguem-ne, que aquest entorn faci possible aquesta relació de confiança. Si hi ha aquesta relació de confiança, hi ha un compromís de lleialtat per part nostra. Què vol dir lleialtat? Que sempre hem de tenir clar que tot el que aquesta persona ens està dient, aquestes dades de la seva vida, ho fa amb una finalitat, que és l'assistència que necessita. No les fa perquè nosaltres l'expliquem a un jutge. S'entén això? No les fa perquè nosaltres ho expliquem a l'alumne de pràctiques. No és per això que les fa. Les fa perquè té una necessitat. Per tant, aquí hi ha un pacte de lleialtat de que això és així per aquest motiu. Això és molt important no oblidar-nos. Per tant, la confidencialitat és un dret de la persona que implica un deure del professional. I el deure, li diem, el deure del secret professional, del sigil o, diguem-ne, de la prudència a l'hora d'utilitzar aquestes dades. Intimitat, confiança, secret professional, construeixen l'edifici de la confidencialitat. Són aquests els valors bàsics, sense els quals això no es produirà. Alguna qüestió fins aquí? Algú vol dir alguna cosa? Hem estimulat alguna idea o alguna qüestió? Ningú diu, bueno, però això és una situació ideal, la vida, no? No. Però és que, a més, després ho recollirem aquest tema. Una relació d'ajuda és una relació de persona a persona. Des d'un punt de vista de simplicitat, això de la persona a persona en els contextos on estem, organitzatius, interinstitucionals. Però la persona quan ve amb aquests valors claus per ser acollida, a més ve amb problemàtiques que passen per situacions objectives, però també per situacions subjectives. Cada persona aprecia la seva situació en base a una manera subjectiva de fer-ho, en base als seus valors, els tinguin explícits o no. Però la situació objectiva no és la mateixa per cada persona. És més, nosaltres els professionals de les relacions d'ajuda, treballadors socials, a l'àmbit sanitari, els mateixos metges, necessitem aplicar una pràctica, uns criteris professionals que es basen també en fets i en valors. Nosaltres no tenim una pràctica professional només basada en fets. Apliquem contínuament judicis valoratius. Valorem. I valorem amb les persones, en el millor dels casos. Acceptar valors concrets d'aquesta persona, que potser és d'una altra cultura, ja és una manera d'utilitzar judicis valoratius, perquè tu amb això podries no tenir-ho en compte o sí. Utilitzem judicis valoratius perquè les situacions objectives no són iguals, perquè una persona amb risc de desnonament pot ser una situació molt diferent en funció d'altres circumstàncies.
Per tant, nosaltres hem d'intentar valorar si el fet que aquella persona, pare de família o el fill gran d'aquella família en risc de desnonament sigui alcohòlic, de quina manera això està influint en els esdeveniments que estan passant. Utilitzem conceptes com ara dificultats en el funcionament social. Això, si ho pensem una mica, dèficits en el funcionament, els psiquiatres també, inclús família desestructurada, això ho posem, pam. Què vol dir família desestructurada? Això és un judici de valor. I no em queixo dels judicis de valor, és que els necessitem. És que com li has de dir en això? És que el risc d'anar amb cadira de rodes, una persona, no té la mateixa implicació segons com sigui aquesta persona. No és igual que sigui un senyor de 60 anys, intel·lectual, que li encanta passar-se la vida llegint, que un nano que està començant, jo què sé, una carrera universitària, no? Ja no diguem un nano que està jugant al Barça B de futbol. Les implicacions personals no són les mateixes davant del mateix fet. Per tant, nosaltres hem de fer judicis valoratius. Això que us estic dient és molt fort, perquè això no s'aprèn només a la facultat. Això es diu expertesa. I això s'aprèn a la facultat, llegint, fent cursos formatius, com aquest i altres, i també per l'experiència. I l'experiència vol dir els errors, també. Per tant, nosaltres som experts. I experts vol dir que hem de tenir en compte els fets, els que podem observar, però també els valors. I això no ho observem, això ho traiem de la comunicació amb la persona usuària, amb el menor que està en una situació de pretutela de la dgaia, el context de la família, i això ho anem tramitant i ens ajuda a construir els judicis valoratius i, per tant, els nostres diagnòstics. Sí? Això ens ha de fer una mica de por, però també ens ha de fer més responsables de que aquests judicis valoratius també admeten un cert diàleg, que és important que els intentem anar estandarditzant, que els dialoguem amb la gent de l'equip, que procurem que siguin criteris que siguin el més compartits possibles. Per tant, això ens obliga encara més a anar generant criteris, indicacions, situacions tipus del que sigui, algoritmes de decisió, i aquesta feina no la podem deixar de banda, perquè si no seria una feina excessivament subjectiva. I necessitem aquest debat, aquest contacte amb l'organització per anar millorant, precisant aquests judicis valoratius, dels quals podríem fer una llista, però les nostres professions estan plens. Per tant, la pràctica social experta es construeix sobre un model de fets i apreciacions. Hem d'aprendre a fer judicis valoratius ben fets. Però no els podem deixar de banda. Imagineu-vos per un moment, no sé, la vostra feina, no sé, la que sigui, sense fer cap judici valoratiu. O sigui, això està passant una mica en l'àmbit de salut. A vegades trobes històries clíniques on hi ha resultats de proves, no sé què, proves. Com si no hi hagués... Integrar tot això, fer un relat de tot això, ens apropa a les persones. Si ens volem apropar a les persones, no podem fer en base només a xifres objectives, sí o no? Hem d'intentar construir un relat amb aquesta persona. I això vol dir incloure valors. Clar, però què passa amb això? Aquest senyor Fulford és un psiquiatre i filòsof. I té tota una teoria sobre, parlant de la psiquiatria basada en fets i valors, però que és aplicable exactament igual. I diu, és que el que passa és que sembla que els valors només apareixen quan hi ha un conflicte.
mira, com que és de cultura no sé què, considera que tal, i en canvi aquí no tenim ginecòlegs femenins. Bueno, vull dir, els valors sempre han d'estar lligats a conflictes. Si no, tothom ha de tenir els mateixos de valors, i així no hi ha conflictes. Doncs no, resulta que no. I que a més vivim en un entorn on cada vegada la diversitat de valors serà més gran. Vivim en societats moralment plurals. Moralment plurals vol dir que hi ha diferents propostes morals de què és el correcte en la vida. I aquestes propostes conviuen. I per tant, hem de ser tolerants en aquesta diversitat. Tolerància. Què vol dir tolerància? Algú em podria definir tolerància? Qui s'anima? Va, primer que surti. Què és tolerància? Acceptar una persona, malgrat tot sigui no és del teu gust, però acceptar-la per respecte a la seva dignitat. Estàs d'acord? Sí, m'agradaria dir l'acceptació de la conducta de l'altre. Encara que no estiguis tu d'acord, que no es correspongui al que tu faries. Sí? Alguna idea més sobre això? Estem d'acord, no? El límit de la tolerància és la intolerància. Tolerar l'intolerant ja és una altra història. No? Per tant, societats amb diversitat de posicions morals significa que han de ser acceptades des de la tolerància sempre que estiguin disposades a un diàleg entre elles. Perquè si una moral no està disposada al diàleg, llavors s'hauria de dubtar si és una moral. Probablement és una moral fonamentalista. No? El fonamentalisme és el no diàleg. Els meus valors, les conductes que jo decideixo són les que s'han de fer sempre, en tota circumstància, primera característica, i dos, no admeto diàleg, això és així. Per la raó que sigui, perquè és revelat, per el que sigui. Per tant, si vivim en societats cada vegada més diverses, hem d'acceptar aquesta diversitat en els valors de les persones amb les quals estem treballant i a les quals intentem ajudar. És molt important introduir la perspectiva de les persones. Això, en ètica, és molt important, perquè les perspectives de cada un poden ser diferents i, per tant, poden ser, diguem-ne, portadores de valors propis que poden admetre aquest diàleg. Això vol dir habilitats a l'hora de raonar, comunicar-nos amb aquestes persones per poder extreure aquestes qüestions, els valors, les creences. És un estil comunicatiu, és atendre el llenguatge, és abordar aquests temes, fer-los explícits. Això ens ajuda també a nosaltres, professionals, a entendre que els nostres valors també hi són en la nostra presa de decisions. I per tant, a entendre què són els nostres i què són els valors de l'altre. Per tant, en aquesta qüestió és important prestar atenció. La relació d'ajuda. Clar, no sempre, i aquí estan part de les dificultats, ens trobem davant d'una relació d'ajuda ideal, que segueixi el model, perdó, m'he despistat i m'he sortit de l'espai que m'ha ensenyalat. Clar, no sempre ens trobem davant una persona plenament autònoma, on, diguem-ne, el seu espai d'intimitat és plenament seu. I nosaltres, per tant, l'hem de respectar, i tot passa per les seves decisions. Aquest és el model d'autonomia. En tenim, esclar que en tenim, de situacions que responen a això. El problema està quan tenim davant situacions, persones, que no poden sostenir suficientment aquesta autonomia personal. I això poden ser nens, menors, gent gran, amb problemes cognitius, persones que tenen una incapacitació, trastorns
mentals greus, persones amb discapacitat intel·lectual greu. Clar, quan tenim a davant una persona que no pot sostenir aquesta autogestió dels propis espais, de la pròpia intimitat, de la pròpia autonomia, el model que hem d'aplicar és un model de cogestió, amb major o menor col·laboració en funció de la situació concreta d'aquesta persona. Un diagnòstic no diu en absolut res de les capacitats o no capacitats d'una persona per prendre determinada decisió. No és suficient un diagnòstic, del tipus que sigui. Però sí que ens orienta cap a que hi ha situacions en les quals aquesta capacitat, el que en diem competència per prendre decisions, no està del tot expressada, on hi ha, per tant, una merma d'aquesta competència o una disminució. Aquesta és una situació d'un altre dia, d'un altre debat, d'una altra sessió. Perquè, clar, com es medeix això? Com s'avalua la competència d'una persona per prendre una decisió determinada? Diem 4 coses molt ràpidament. La competència seria la capacitat que té una persona de fer-se càrrec d'una decisió, assumint, havent entès i assumint les seves conseqüències. Una persona adulta, completament competent, ja sabeu que podria assumir, doncs jo què sé, no fer-se un tractament vital perquè considera que va en contra de les seves creences. I si és adulta, entén el problema i entén les conseqüències negatives de la seva decisió, avui considerem per consens que aquesta persona és competent per prendre aquesta decisió encara que sigui d'un altíssim risc vital. Però si aquesta persona que ha de prendre aquesta decisió d'altíssim risc vital és un noi de 14 anys, ja no ho tenim tan clar. S'entén? Ja no ho tenim tan clar que sigui competent. Perquè, clar, és que les conseqüències són molt negatives. I quan una decisió té conseqüències molt i molt negatives, hauríem de demanar requeriments de competència alts. Sí? Per tant, el tema de la competència depèn una mica de la decisió que sigui. Una decisió que no comporti un risc negatiu gran, doncs la pot prendre persones menors, si entenen que allò és un bé per ells i que no li suportarà grans perjudicis. Però si és al revés, això és més complicat d'acceptar. ¿S'entén así molt per sobre? Endavant. A ver si me sé un poco explicar. A nivel de menores, cuando chocamos los valores familiares con los valores de la sociedad en la que se está integrando, voy a poner el caso, estoy trabajando con discapacidad visual. En determinados colectivos la discapacidad visual se ha de ocultar, porque son explicaciones religiosas, son estigmas, y esto se ha de ocultar culturalmente. Tú estás trabajando con el menor. El menor está con un valor familiar en el que está, de alguna manera... Debe ocultar su falta. Debe ocultar su falta. Y estás trabajando en competencia para, lógicamente, hacer a este menor más capaz. Y ahí estamos. Tienes una familia, es un menor, tú estás trabajando a un determinado nivel de habilidades y tal, y tenemos esa cuestión. Lógicamente está el respeto a la dignidad, al colectivo y a la familia. Pero también tenemos que tener que delante tengo un menor, que en este caso es muy vulnerable, porque en momentos óptimos no se está trabajando. Sí, desde luego, no todos los criterios... Parlo en català, Jo és que m'expreso millor en castellà, però... No tots els criteris morals ni de conducta són igualment correctes. O sigui, el fet que tinguem societats plurals no vol dir que campi qui pugui, que qualsevol proposta moral és adequada. Una ablació de clítoris no és acceptable moralment, punto. La reflexió ètica té algunes propostes per ajudar a la decisió si una moral és moral o no.
és a dir, si és correcte o no. I aquesta no ho seria. I aquí estem davant d'una situació on hi ha un valor relatiu a la cultura originària de l'entorn davant d'una situació d'un bé superior que és el menor i és la seva capacitat de desenvolupar-se. Per tant, aquí tenim una contradicció claríssima, quasi és una situació dilemàtica, que és quasi com dir legal. És a dir, escolti, segurament no és legal limitar les possibilitats que aquest menor es pugui desenvolupar de la millor manera. O sigui, estem davant d'un fet molt greu des d'aquest punt de vista. Ara, des de la perspectiva ètica, doncs hauríem de treballar intentant aproximar-nos també a aquests valors que li venen donats al menor i que tampoc no ens convindria, des d'un punt de vista de les conseqüències de les nostres accions, atacar-los frontalment. Si nosaltres ataquem frontalment, correm el risc de deixar el menor en una situació, diguem-ne, de manca de contenció, de referències culturals. Per tant, ho hem de treballar una miqueta. Independentment de que hi ha temes com aquest, que treballar-los una miqueta vol dir intentar fer un espai de deliberació, intentar recollir el màxim de positius que tinguin les propostes de valor, però amb un límit. No podem estar 5 anys debatent això i el nano fora dels circuits de millora de la seva dificultat. Per tant, aquest límit l'hem d'assenyalar sempre quan ens trobem en una situació d'aquest tipus. Per exemple, treballadora social que està en una fundació tutelar, que té clarament informació sobre que un determinat persona amb una discapacitat intel·lectual tutelat per la família no està rebent l'atenció adequada i que estan abusant de determinats àmbits típic. No sé si hi ha algú aquí que treballa en fundacions tutelars. No? Vaja. Tu, una mica la pia. Bueno, això al final és un tema de dir, escolti, això no pot ser, això ho hem de dir, això ho hem d'informar el jutge. Per tant, això ha d'estar clar. Ara, home, abans de fer això, per què? Perquè ens pot crear un problema afegit que és una escissió entre la persona incapacitada i les persones que són la seva família. Per tant, amb això, la prudència, sense deixar de banda que hi ha un límit aquí legal, d'un deure nostre, però ens indica que hauríem d'intentar treballar una mica aquesta interrelació. S'entén el que dic? Fins allà on sigui possible reconnectar tot això en base a valors que realment siguin positius. I sempre amb el límit de la llei, perquè estem parlant de temes que són radicalment constitutius de delicte en aquest cas. Vull dir, no pot ser que una persona que està tutelant una altra s'aprofiti de les seves dificultats per treure-li els calés, per no preocupar-se de la seva situació de salut, el que sigui. Per tant, bueno, una mica va per aquí la cosa, però Déu-n'hi-do, el cas. No tenia ni idea que podia passar això en una situació de dificultat visual. És brutal, això. Està molt clar en el que acabes de dir, però aquí és el respecte dels valors, és això, o la possibilitat futura d'aquest moment. No, però m'he intentat explicar. No tots els valors ni totes les propostes morals són igualment correctes, en absolut. D'acord? Hi ha un principi que es diu d'autonomia, perquè una proposta moral sigui correcta. I és que allò que proposes sigui fruit de la teva reflexió personal, no una tradició que has recollit sense criticar. Per tant, no s'hi val dir les dones han d'anar tapades de dalt a baix perquè això ha sigut així tota la vida. Això no és acceptable èticament. Per tant, no es considera una proposta moral èticament acceptable. S'entén el que dic? La moral són les maneres que tenim, les creences, els valors heredats, la major part, educats, que hem rebut i que ens diuen què és correcte i què no. I que ens fan dir, doncs no pot ser que hi hagi turistes passejant per la Rambla amb banyador, no ho sé, per dir alguna cosa menys greu de tot això que estem parlant. Que tenim una idea sobre si és correcte o no, això? Sí o no? Doncs això ens ve donat, és a dir, això ho hem mamat. L'ètica et diu, pensa-ho, critica-ho, reflexiona-ho i després fes-ho com a proposta teva.
Per tant, pots dir que sí que és correcte que la gent vagi en banyador per la Ramona. Si és fruit d'una reflexió crítica personal. Un exemple tonto, I l'altre és que sigui universal la proposta. És a dir, que si tu... que allò que és un bé per tu, ho has de voler per tots. Si jo, acostumat com estic des de petit, a no fotre brot a casa meva, perquè tenia dues germanes, jo podria haver acceptat aquesta proposta moral, diguem-ne. Però això hauria representat que el que jo considero que és un bé per mi, que és estar tranquil, poder llegir, mirar la tele, anar-me'n a jugar a tenis, doncs és un bé que hauria de ser universalitzable. Per tant, a casa meva ni es renta, ni es menja, ni es neteja, s'entén o no? S'entén això? És molt senzillet això, però, escolta, o sigui, si tu fas propostes morals així, vol dir que també per tu. Per tant, no s'hi val dir castiguem l'adulteri així quan és la dona, però no castiguem quan és l'home, per exemple. No? Això èticament no ens accepta. Bueno, i l'altra situació és el model de l'imperatiu legal. En els temes d'informació és molt important entendre aquestes qüestions d'imperatiu legal perquè ens hi podem veure. Jo m'hi he vist al llarg de la meva vida en determinades situacions. Bueno, només comentar que la confidencialitat no és un valor tranquil, que és un valor contínuament amenaçat. Primer, perquè ja no estem en entorns de, com jo deia al principi, ideals, del nucli dur, persona versus persona, expert versus necessitat. Estem a dins d'organitzacions, amb criteris polítics diferents, econòmics, ens venen directrius que no sé què, que a vegades sí, però a vegades no sé si són tan clares, ja no treballem sols, fins i tot això que dèiem, no? Xarxes interdepartamentals, o sigui, nosaltres, Sant Joan de Déu té un servei de justícia juvenil que és una unitat terapèutica de justícia juvenil. És un àmbit sanitari, però està dins d'un àmbit de menors, en un centre tancat. Per exemple, la informació a la presó passa igual, també tenim serveis de salut dins de la presó. Però és molt complicat aclarir com ha d'anar la informació i quina informació necessita el director del centre educatiu, quina traspassa, potser, a la Direcció General de Serveis Socials perquè aquell nen surt d'alta i necessita que algú li doni alguna prestació. I veiem, astorats, com corren informacions de salut de direcció general en direcció general que diu, escolti, potser no cal aquesta informació. Però hi ha un moment de descontrol, diguem-ne, del tipus d'informació, perquè un informe sanitari o psiquiàtric doncs ha de contenir unes dades. Però si aquest informe és per aconseguir una prestació, doncs potser no cal determinades dades i sí calen unes altres. I el director general de l'àmbit de justícia necessita algunes. S'entén el que dic? Tot això no ho tenim clar i cada vegada ens agafa més el temps perquè la vida va cap aquí. El món va cap al treball interdisciplinar, interinstitucional, això de justícia, social, salut, no sé què. Això és un invent que ens hem fet. Quan tenim a davant una persona, la gent que ens dediquem a aquestes coses, salut mental, no sé què, doncs resulta que té un problema psiquiàtric, un problema social, no té vivenda, no té una feina, no sé què, a més ha fet un delicte, o encara no l'ha fet però farà si no sé què. Per tant, clar que la confidencialitat està amenaçada i no tenim prou solucions. A vegades no tenim tampoc prou actituds positives per reconsiderar el que estem fent. També això s'ha de dir, clarament. Bueno, sí, avancem una miqueta. El cas Tarasov, això ja us ho deixo. El cas Tarasov és molt ràpid, és un cas molt important en el debat ètic. És el cas d'una universitat de Califòrnia, d'un noi, d'un estudiant, que acaba anant al psicòleg perquè està obsessionat per una noia, amb la qual ha començat a sortir, la noia ha trencat amb ell i no pot suportar.
i en la teràpia manifesta que la matarà. És un cas molt famós, alguns veureu molts llocs. El psicòleg s'espanta i a la segona o tercera vegada ho posa en coneixement de la policia de la universitat, del campus. La policia fa una gestió, va veure el noi i acaba pensant que no n'hi ha per tant, el noi diu que no s'acostarà més, que ho ha entès, no sé què. Torna a insistir en la teràpia i al final la mata. Llavors la família posa una querella i la corte acaba donant la raó a la família dient que no és només obligació del professional posar-ho en coneixement, sinó també evitar que això, en el possible, que això es pugui fer. És a dir, hauria d'haver anat a veure la víctima o haver fet que haguessin informat directament a la víctima i no només a la policia. S'entén això? Això va generar molts problemes, perquè és un impacte molt fort sobre aquesta qüestió del nucli dur. De què informo? Sabent que si informo em carrego aquesta relació terapèutica. Quan haig de dir que això realment és un perill? Com? Aquí hi ha tota una dificultat. Quan hi ha un problema d'aquest tipus, qualsevol professional es posa en el límit i necessita poder-ho comentar amb algú i veure com enfoquem la situació, perquè tot això no és gens fàcil, perquè no és dilemàtic. ¿Informo o no informo? ¿Le digo o no le digo? Bueno, la legislació està plena de referències al tema de la confidencialitat com a deure professional, però també respecte a les excepcions del secret professional. La història clínica o expedient social. Nosaltres apuntem les dades en uns registres. Li diem història clínica, en el cas vostre, la gent que es dedica a l'estimulació precoç fa servir històries clíniques, em sembla. Vosaltres feu servir expedients, no sé, hi ha diferents terminologies. Nosaltres, en aquesta relació que jo deia, de confiança, obtenim dades de la intimitat de la persona. Més o menys íntimes, hi ha dades més íntimes que altres. Quines dades apuntem? Quines registrem? La idea és que tingueu present aquests tres principis. El de finalitat, que tingueu present per què voleu la informació. I si no hi ha resposta a per què, no l'apunteu. La dada ha d'anar relacionada amb la finalitat. Ja sé que hi ha dades molt relacionades amb la finalitat i altres no tant. Però en tot cas, les que ho siguin poc o gens, fora. El principi de proporcionalitat. La informació que apuntem, que sigui la necessària i adequada, no cal més. No cal més. No ho sé, pensem-ho. S'ha de posar mare dedicada a la prostitució? S'ha de posar això? Es pot posar d'una altra manera, que sigui una mica més proporcionada, més respectuosa, tenint en compte que les dades no són només, de fet no ho són, nostres. S'entén el que dic? Les dades no són nostres. Això vol dir que al límit, que no té per què ser així, però al límit pensem sempre que allò ho pot demanar l'usuari. I no sé si li farà molta gràcia. Jo he vist informes d'alta amb aquesta dada. Antecedentes con madre... No, por favor. Però què és això? I és que els mitjans informàtics, i cada vegada estem més aquí, donen més la potestat, a vegades, de facilitar la feina amb un cortar i pegar. I a vegades cortar i pegar, pam! I quan li ensenyen al professional, mira, he rebut una queixa perquè mira que has posat. Òndia. És de sentit comú. Per tant, jo dic, millor no l'apuntem ja. És millor que no entri, que no que després posem barreres perquè surti. S'entén la idea? Proporcionalitat i principi d'autonomia. La informació és propietat de la persona usuària. I només ell pot consentir la cessió a tercers. Aquesta és la gran lema. Només ell pot consentir la cessió a tercers. Veurem que hi ha algunes excepcions. Molt important.
la creació de cercles de confidencialitat. En el vostre àmbit en parleu d'això? No? Cercles de confidencialitat. Hem d'entendre que cada vegada més, a diferència del model més americà, que és molt individualista, l'autonomia, que nosaltres vivim en entorns molt més compartits. I és normal que quan tens un problema de salut no vas sol a l'hospital. I quan entres a la consulta no entres sol i dius tu no és lo normal. Pot ser que sigui, però habitualment en les famílies. Per tant, és important quedar amb l'usuari, concretar quin és el seu cercle de confidencialitat. Enteneu? Qui creu que pot participar d'aquest cercle de confidencialitat? Això és interessant, perquè podria ser que digués, home, adolescents, home, els pares no, això és així, vale? Per tant, treballem una mica quin és el cercle de confidencialitat i fins i tot alguns ho estiren també als professionals. Escolti, què li sembla que l'educador social, que pot ser que intervingui, doncs també depèn de l'entorn en el que esteu, no? Quins són els col·laboradors, quin és l'equip, tot el que sigui, i ho dic com a actitud, personal, professional, tot el que sigui parlar, posar explícitament el valor de la confidencialitat és molt important per garantir el nucli, que és tan important. Sí? Explicitar valors, no deixar-los, bueno, no, escolti, la confidencialitat és molt important. De nuevo, estamos en organizaciones. El usuario contacta con nosotros como un proceso de ayuda. Pongamos el caso San Juan de Déu en un médico. Inicialmente tomamos una serie de datos para ayudar concretamente ante esta enfermedad, ante esta situación. Como somos centros grandes, en un momento determinado, este mismo profesional se ve implicado porque está ayudando a la familia, ¿verdad? Y se pone en marcha un proceso de solicitud de ayuda de X, desde el departamento a lo mejor de trabajadores sociales. Estos datos que yo he recogido como profesional de salud y que con el usuario sabe que es una relación terapéutica aproximadamente o para su salud, ahora como estoy en Xarxa, me están solicitando algo y aquí viene el dilema. Yo conozco cosas que me han estado cedidas por profesional de ayuda. La organización me está pidiendo cosas para poner en marcha unos trámites X y Y. Principi de finalitat. Per què volen la informació? Per tant, la informació que tu cedeixes, cuida que et segueixi el principi de finalitat. T'han de dir per què ho volen. Ens hem d'acostumar. Fes-me un informe. No, un informe. Per què és l'informe? Per tant, com oriento la finalitat de les dades? 2. Principi de proporcionalitat. Les que siguin necessàries i adequades. Quan els entorns on va parar l'informe no són molt controlats, creiem que això és millor el criteri de mínima informació necessària. Sempre és millor pecar per sota. Jo al llarg de la meva vida, com que he fet de director d'hospitals i aquestes coses, he vist passar per la taula informes de tota mena. Recordo un professional, company, em fotia informes de 4 folis. Això era desesperant. Però és que com vas a parar un informe de 4 folis? A qui li parles? A qui li envies això? Estàs fent una tesi, t'estàs posant a prova. Saps? Finalitat, proporcionalitat. Sobretot si va a un jutjat. Això en psiquiatria és molt freqüent. O sigui que tingui clar, primer per la salut mental del jutge. I segona perquè hem de protegir la informació. Tercer, principi d'autonomia. És l'usuari qui ha de consentir la sessió de tercers. Acostumem-nos a fer això cada vegada més. Costa, perquè no ho tenim al coco, això. Diguem-ho clar. I el CAP ens demana no sé què i ho donem. Hi ha conflictes relatius a què ens demana el CAP i què li donem al CAP. No sé si us heu trobat, però això és molt freqüent en tots els àmbits. Perquè tothom s'ha de reposicionar.
Quina és la informació que necessita el teu cap? I dos, el secret professional, protegir les dades, no és un deure de la col·lectivitat. És a dir, no, jo la dono i com que el cap forma part de l'organització, ell igual que jo, no. Cada un és responsable. Penseu això. Per tant, és bo que ens reposicionem tots. És que si no ho fem així no ho farem bé. O sigui, si a partir d'aquí generem conflicte, fem una passa enrere, muntem una conferència que vingui el Pep Ramos, no sé, fem alguna cosa indirecte, però no enfrontem el tema, perquè si no, no ens aclarirem. M'estic explicant? Ha de ser un acord de tothom. O sigui, jo no em puc plantar i dir a la Direcció General de Justícia no et donaré cap informe. Tindrem un lío impressionant de competències. No pot ser. Hem de crear condicions per arribar a acords. En base a la cosa que sempre diem. I si posem la persona afectada al centre? I si intentem posar aquest exercici? I si intentem dir que és autònom? I si intentem dir que té la seva intimitat? A partir d'aquí diem quines dades necessita cadascú. Sí? Acostumem-nos. I quines dades hi ha a l'expedient social, a la història clínica? Això és molt important. Hi ha gent que ho ha estudiat i diu, amb un registre d'un problema d'una persona complexa, hi ha notes que tenen a veure amb els fets, que en diem notes de progrés. Aquesta persona és alcohòlica, té un problema d'alcoholisme, si ho volem posar més respectuós, que val la pena fer-ho així. Millor sempre té un problema de, no és esquizofrènic o és no sé què. Té un problema de... perquè tenim un informe mèdic, millor que ens ho explica. Per tant, això és una dada, diguem-ne, objectiva per entendre'ns. Però hi ha després reflexions que les fa el professional, perquè el professional s'ha de fer càrrec de la persona i no en té prou amb una dada d'un paper. Ha de fer un petit relat. Què li passa? Encara que tingui un problema amb l'alcohol, què li passa? Com és? Quines circumstàncies socials té? I judicis valoratius. I això, jo faria una campanya davant del món professional de relació, d'atenció a les persones, perquè no ho llancem a les escombraries. Perquè si llancem això, llancem l'acostament a la persona. Ningú es pot acostar a ningú sense relats, reflexions, judicis valoratius. Fem això, i en medicina està passant, estem renunciant a l'aproximació franca a la persona, el que Emmanuel Levinas diu la mirada de l'altre, la cara de l'altre, el rostre de l'altre. O sigui, el rostre de l'altre. O sigui, tu pots fer la tasca, ahir en un altre seminari sobre intimitat a l'hospital, em deien, és que donem informació a la gent en uns papers perquè s'ho llegeixin molt senzills i molt fàcils de llegir i no ho fan. La d'atenció a l'usuari o la recepcionista. Jo deia, molt bé, la tasca de donar informació, la tasca, potser la fas, però has mirat la cara de la persona? Perquè si mires la cara veus, on dia? Pues si té catarates. On dia? Pues és un tio que no parla castellà o català. Clar, si mirem la cara, hem d'assumir més complexitat. Si no la mirem, doncs papelito. No? Per tant, escolta, i això en diem notes de procés. Aquí hi ha més valors, aquí hi ha més fets. I això està barrejat, perquè és el relat. Però clar, això és molt complicat. Això, a sobre, ens complica la vida. Bueno, requeriments del registre escrit, el material, jo ja us el deixaré, us envio per PDF o per la gent que ha assistit, no? Vale? Sí. La història clínica és el pacient. Estem d'acord o no? La història clínica és del pacient? És del pacient. Que no hi ha dubtes sobre això? Llavors, com posem les notes de judici? Molt bé, molt bé. Sí.
This is the problem. Este és el problema. I això no ho tenim resolt. Avancem una mica cap a la pregunta, però un passet abans. Perquè, clar, en més o menys mesura, els registres que fem els estem fent servir no només per la finalitat per la qual ve la persona. A vegades ho fem servir per avaluar la qualitat assistencial i si no ho fem, no ho fem bé, hauríem de fer-ho. Per la docència, suport a la recerca, una recerca sociològica, epidemiològica, a vegades de salut pública, que us pot arribar des d'un punt de vista d'estudiar, jo què sé, estils de vida, desigualtats en salut, el que sigui, planificació, i després que hi ha una validesa judicial, o sigui, això pot ser un document judicial que el jutge pot demanar. Tot això són finalitats excèntriques a la qüestió fonamental. Sempre tornem. Aquí tenim la possibilitat d'anonimitzar les dades i dos, tenim un compromís amb la confidencialitat. En cas de dubte, de qui són les dades? De l'usuari. En cas de dubtes, pregunta-li a l'usuari. En una situació ordinària. Després et trobes l'usuari, si pot contestar o no, si és una persona gran amb una demència, i aquí entrem en la complexitat real. Però que no ens faci oblidar això, que la qüestió fonamental és l'usuari. Per tant, recordem el compromís de lleialtat. Les dades que hem apuntat, hem pactat amb l'usuari, amb el pacient, que sigui, que eren per la finalitat d'obtenir aquest benefici perquè té una necessitat de salut, social, de recerca laboral, d'habitatge, de diners, del que sigui. Aquest compromís, si ens movem d'aquest compromís, hem de parlar amb l'usuari i li hem de demanar el seu consentiment. I si tenim mitjans a través de l'anonimització de les dades, doncs només cal explicar-li que ho hem fet. Potser no cal demanar el consentiment, però sí que ho sàpiga. Aquesta actitud de respecte profund que això no és teu, és un canvi fonamental en les nostres organitzacions. Jo això ho he viscut personalment i jo vaig tenir la meva resistència en aquest tema. Llavors, si tot això és del pacient, doncs jo què poso i què no poso? Clar, és que si mires a la cara de la persona, et compliques la vida. Dit així, com suposo que tots ho enteneu, d'una manera irònica. Et compliques la vida per acostar-te a la persona. O sigui, és impossible acostar-se a la persona i fer-la més simple. Això és impossible. Els valors, les creences de cada un, la cultura, d'on ve, que si esto, que si no. Llavors, és que no et solucionaré la pregunta, però bueno, la podem discutir. Una de les qüestions que la llei diu de quines són les excepcions a l'accés a les dades de les persones propietàries és justament les notes subjectives, o les notes que hem comentat abans. No està gens resolt. Bueno, n'hi ha històries que treballem nosaltres, que sí que tenim la possibilitat de notes confidencials. Què feu amb això? És un document? S'aplica la nota confidencial. L'escriuen allà, però clar, la nota confidencial només la veus tu. Sí, està clar, Però a vegades, el tema no és que només vulguis... O sigui, tu el que vols és compartir-lo en l'equip mèdic, no? Tu de què treballes? Jo soc treballadora social, però treballo en un centre de salut, amb els metges d'infermeria. Llavors el que volem moltes vegades és compartir amb l'altre. Però són notes subjectives. Per la qual, al ser nota subjectiva, l'únic que ens queda és posar-lo com a nota confidencial. Llavors no ho llegeix ningú més que tu, no? Però bueno, és millor això que no posar el pacient en una situació de vulnerabilitat. Si això, perquè a més, la història clínica, si ho sabeu, suposo que ho sabeu, no? És a dir, però ara tenim la història clínica compartida a Catalunya. És a dir, que tu cliques i això ho veu... Ho veuen molts professionals. Això s'ha fet molt més complicat amb tot el tema d'internet. Internet
en tot aquest debat que desencaixa, desencaixa molt. Primera, teòricament amb les noves tecnologies els requeriments de seguretat podrien ser molt més grans. A vegades la gent, però en fi, els que hem passat per la cosa del paper, hem vist que la vulnerabilitat dels papers i les històries i tot això és immensament superior a la dels sistemes de registre de dades que estiguin ben fets i que tinguin requeriments d'accés, requeriments de manipulació o no, tot això ho tinguin ben fet. Però amb tot, clar, internet implica la possibilitat de la massificació, una filtració que es multiplica exponencialment, no? A més, no respecta l'espai-temps, o sigui, una cosa que passi aquí pot estar tota la vida allà penjada, no? No forma part, potser, de la situació actual i, per tant, d'aquí 3 dies passa, pot estar penjada permanentment, no? Per tant, és una qüestió que també ofereix no només els avantatges, sinó també aquestes desavantatges. Per exemple, en un context d'atenció del metge de capçalera i tal, igual, aquella persona està patint violència de gènere és important, no? Però en un context de l'hospital, el nefròleg no li importa per res que aquella persona tingui violència de gènere, estigui patint. Però aquell nefròleg té accés a aquest diagnòstic. Clar, sí. Llavors què fas? No diagnostiques? Tot això, estem parlant també una mica de com queden els drets. Perdona, hi havia una paraula. Jo és que no volia deixar passar el que comentava la companya, perquè jo també estic en l'àmbit de salut, treballo amb l'estació clínica de treball a través del SAP, i de la història compartida la utilitzem molt, i sí que és cert que els professionals necessitem, jo no sé si això vostè estarà d'acord, que un espai per posar unes notes subjectives d'aquells usuaris que estem tractant, perquè són importants, perquè pot ser que en un moment donat el mateix professional no atengui aquella persona, però que aquelles dades nosaltres les tinguem registrades. Llavors, quan obres la nota subjectiva, n'hi ha 3 apartats, que és compartir, veure pel teu grup de treball o general. Llavors, depèn d'on tu cliquis, quan la persona demana la seva documentació no queda registrat a la impressió del document. Per tant, vull dir, si això és veritat... La persona sap que tenim un espai a la història que és... No ho sap, la persona. Bueno, ja no anem bé. Saps? És que s'entén la necessitat funcional, tothom l'entén, sí o no? A més, acabem de dir, no hem de renunciar a aquest tipus de notificacions perquè estaríem allunyant-nos dels problemes reals de la gent. Però, en canvi, no té una solució fàcil. La majoria de solucions van per aquí. Posar un espai diferenciat, però llavors això té també uns costos. Per exemple, jo diria que si són notes subjectives, hauria de ser més un model més com d'una psicoteràpia. Per tant, més d'ajuda al propi professional individual i que tot el que s'hagi de transmetre busquem altres maneres de fer-ho. O sigui, hi ha quantitat de dades que no haurien d'anar als informes escrits, ho poso com un altre exemple, i que és millor que ens ho puguem explicar cara a cara o per telèfon o buscant les maneres. Ja sé que és complicat, ja ho sé, però dic, no és tan fàcil de resoldre aquest tema. Aquí tenim una contradicció franca, perquè en teoria el pacient, en aquest cas, hauria de saber que hi ha anotacions que no li pertanyen. Això d'alguna manera s'hauria de saber, com igual hauria de saber que una determinada nota no li han donat perquè pot atentar a la intimitat d'un tercer. No? Això també ho hem de treure de la còpia de la història i ho hem de dir. No pot ser que ho tinguem. Entre altres coses, perquè tampoc la diferència entre una nota subjectiva i una que no ho sigui, aquí està molt clara, però la realitat, tot això ho barregem. I vas anant d'un espai a l'altre, això és molt complicat. Per tant, no tinc una solució. Hi ha situacions, jo diria, personalment, opino, que hi ha determinades situacions, funcions assistencials, terapèutiques, que poden requerir aquest espai. Però
un plantejament general de lo subjectiu en un lloc diferent, no ho acabo d'entendre, no crec que sigui clarificador tampoc pel professional i em sembla que hauríem de mirar altres alternatives. M'he explicat? A més, amb la protecció del professional, un jutge en un moment donat podria demanar aquesta informació. El jutge. A l'entenent, no parlem amb Déu. Això és un altre tema. El tema dels jutges, dedicarem un apartat cap al final, ho recordes? Una allà i una aquí. Sí, també podria plantejar la situació quan és l'administració la que reclama aquests informes. En aquest cas nosaltres treballem amb menors tutelats, de manera que ens demana l'administració que fem una valoració sobre les competències dels pares i demés. I es treia també dins d'aquest àmbit de jutges i similars. Sí. Dediquem un petit apartat al tema judicial, que també, Déu-n'hi-do. Hi havia una altra paraula per allà? Sí, perdona. Lligat amb això, l'administració, jo estic a la dgaia, demanem als equips que ens justifiquin amb un informe un cas de desemparament d'un nen d'uns pares, amb uns indicadors i tal, i volem, perquè nosaltres l'hem de validar, i si no tenim prou elements, no. I s'ha de fer una... Perdona, tu treballes a la dgaia i demanes l'informe a un assistencial, un psiquiatre infantil o un psicòleg? No, li demano a l'EAIA. A l'EAIA. I tu on estàs treballant? A la direcció? A la direcció general. O sigui, tu com a directiva o... Com a tècnic d'un equip, li demanem a l'equip tècnic del l'assistencial que ens faci la valoració i que ens posi tota la casuística. I allà hi ha gent que és més curosa, hi ha gent que és més... vull dir, vale? Però de totes formes allà s'ha de posar molta informació. Bueno. Perquè, a més, si no, diuen que la resolució no es pot motivar perquè no hi ha suficients elements per motivar el jurista corresponent, per motivar aquell desemparament. I després arriba el jutge perquè resulta que els pares han posat una oposició i demanen tot l'expedient i li arriba el senyor jutge, que a més li demana el seu advocat de la família en qüestió, els pares en qüestió, i ho llegeixen els pares. Pots imaginar, no? Suposo que estem d'acord en que això no pot ser, o sigui, que hem de posar una mica de racionalitat en això i fer servir els criteris que hem dit abans. No tothom que participa en la cadena necessita el mateix ni té la mateixa finalitat i compta. Jo ara no sé si puc entrar o no, però l'EAIA no és un equip assistencial o sí? Sí? La dgaia és l'administració que ha de resoldre com un jutge. Sí. La dgaia. A veure, l'EAIA fa una feina assistencial i a més una valoració. La feina assistencial no s'adscriu només a la valoració que fan. Podem diferenciar. Doncs per aquí va una mica el tema. El que passa és que estem tots en una dinàmica en la qual no acabem de fer aquestes precisions i no les consensuem. Però és molt important, cada cosa és diferent a l'altra. No sé, a cada espai s'ha de definir això. Quina és la finalitat? Quina finalitat requereix quines dades? I per tant, quina és la sessió que podem fer? I això és espai per espai. O sigui, quan a mi em diuen a l'equip de justícia juvenil, que és de salut, que tenen aquests lius, jo l'únic que els hi puc dir és l'únic que podem fer és quedar un dia, anem allà, ens dediquem un dia a veure totes les sol·licituds, totes les demandes, analitzar en funció de quina és la finalitat, on hauria d'anar per aconseguir quins serien... No sé si m'estic explicant, però no es pot dir patapam. Hem de veure en els circuits concrets d'informació, i aquesta és una de les recomanacions que tenia al final, de tenir els algoritmes adequats. Els hem de treballar, els hem de fer, i normalment no els podem fer sols, perquè estem parlant de transmissió de dades, d'informació. I, com sigui, hauríem de buscar la manera d'una certa participació de les persones, que hi haurà entorns, com ara els menors, on això
serà especialment difícil. Però bueno, d'alguna manera hauríem d'incorporar tots els agents, totes les perspectives, i mirar situació per situació quins requeriments, quines finalitats i tractar de consensuar-ho. Home, no us estic dient que sigui fàcil, però precisament al revés, no? Però si no ho fem així, per allà un altre... No, jo que li volia demanar si es pot ser posar-li dos exemples clars i sota la perspectiva de l'ètica de confidencialitat com abordar-los amb un equip que el pacient es nega a que aquesta informació mèdica transmetre-la a cap persona del seu entorn i molt menys a la Direcció General d'Atenció a la Infància. O sigui, Com ara? Com ara, arriba una noia jove amb 2 fills menors amb un accident gravíssim que es detecta que els nivells de cocaïna i alcohol estan altíssims. I llavors, lògicament, serveis socials demanen a l'hospital l'informe mèdic precisament perquè n'hi ha 2 menors en risc. Ella, lògicament, es nega a que aquesta documentació... Com a vinyeta, no sabem el cas concret, però jo l'agafo com a vinyeta. Què ens diu això? Doncs que hi ha una situació similar a la que dèiem abans, de descompensació entre la responsabilitat d'un adult i el bé superior que significa el menor. Per tant, aquí, des d'un punt de vista de dilema, la cosa està clara. Què preval? Això és una de les excepcions al consentiment de les informacions per part de l'afectat. És una de les més clares. Deixeu-me que avanci una mica. Perdona, però el cas abans de cara és que posaves consentiment tàcit. En la que t'ha saltat ara, i deia consentiment tàcit. Això és l'àmbit de salut? No, en l'anterior gesta. Aquí al final dius, excepte consentiment tàcit, però titular tàcit. Me xoca lo de tàcit. Els familiars, apartat Sí. Explícit. Això, tàcit i explícit. No, volia dir explícit. M'has tranquil·litzat, Sí. Perquè el tàcit jo No. D'acord, Explícit. Molt bé. O com a mínim que ho sàpiga i que no digui que no. Sí. Estem en un entorn on el tema de la família l'hem d'entendre com aquí entenem, no com ho entenen a Califòrnia o a Londres. Per tant, aquí la família és un tema molt proper a tots. Per tant, en el cas d'una persona amb una competència disminuïda, almenys un consentiment tàcit voldria dir, escolti, aquesta persona pot participar en les visites, pot estar d'acord amb això, que no digui que no. És el criteri que fem servir per fer recerca amb persones que no tenen una capacitat mental, per exemple, gent amb discapacitat intel·lectual. El criteri que fem servir és que, en principi, són persones que han de formar part de la recerca, perquè si no, serien exclosos permanentment del coneixement. Per tant, això seria una situació de discriminació. I a vegades la manca de competència també fa que es demani almenys que no diguin que no. És a dir, que se'ls expliqui i que no es neguin. Si es neguen, no entren a formar part. Són matisacions. A veure. Bueno, sabeu, ara anem a un parell de problemes que ens han quedat. Sabeu que teniu aquesta publicació del Comitè d'Ètica dels Serveis Socials? Això ho sabeu, Està publicat, està penjat, el Dixi. Aquí teniu un treball que jo vaig revisar com a membre del Comitè d'Ètica de Serveis Socials sobre el tema de la confidencialitat en la intervenció social. Això us donarà bastantes respostes. Una altra que és molt interessant i que us ajudarà, encara que sigui dels metges, és aquesta publicació de fa 2 mesos que es diu Principi de confidencialitat en la pràctica clínica. És un document de 100 i pico pàgines, molt extens, però per exemple aquí teniu apartats molt vàlids per vosaltres, que són de fonamentació dels valors que tenen a veure amb la confidencialitat, fonamentació filosòfica, diferents maneres de veure-ho. Teniu també casuístiques de l'àmbit sanitari, però que algunes us poden ajudar, i de fet aquí n'hi ha algunes de l'àmbit sanitari que han sortit en relació a la situació
dels referents legals, però també de quina conducta seria més apropiada. Us recomano aquestes dues publicacions que us ajudaran. Sí. Dèiem, els límits al dret de la informació. El primer, la capacitat de la persona d'entendre la informació i les conseqüències respecte d'alguns àmbits de la seva vida. Si nosaltres sabem que una persona que té un problema de competència mental, perquè és una persona amb un trastorn mental molt greu, o una persona amb una discapacitat greu, nosaltres hem de protegir la informació d'aquesta persona, però si sabem que hi ha un problema de salut, aquesta informació no ens la podem quedar. Si la capacitat de la persona d'entendre la situació no és l'adequada perquè té un problema d'origen que li dificulta això, com una persona amb una demència, nosaltres això tenim clarament una justificació per poder revelar aquesta informació i que això signifiqui, diguem-ne, iniciar un procés d'ajuda, de cura o d'atenció. Que et queda clar. Quan el professional conegui una informació sobre l'existència d'un delicte o d'un risc greu i immediat per a tercers. El cas estarà sol. Això a tots els professionals. Per tant, amb això hem d'anar en compte. Depèn també del tipus d'usuari que tinguem, doncs això ha de quedar clar. Jo recordo algun cas d'una persona amb uns problemes legals d'abús de menors que va arribar a un centre de salut mental per tractar-se que ell tenia un problema i volia tractar-se allà. Com que al professional no li va quedar clar si realment creia que tenia un problema, es volia tractar o estava buscant una certa, diguem-ne, una certa avantatge per si algun dia tenia un judici, jo estic en tractament, com que no ho tenia molt clar, doncs va aclarir molt des de la primera entrevista que qualsevol situació que ell pensés que estava posant en risc una tercera persona, i més si era un menor, ho posaria en coneixement de l'autoritat judicial, encara que només fos una sospita. I que això era un deure professional i per tant que ho sapigués. Hi ha situacions en les que aquestes coses les hem de poder explicitar més per intentar que tot això quedi clara en aquesta relació que a vegades pensem que potser no és de total confiança, és a dir, que hi ha una recerca d'un benefici secundari. Això a tot arreu es dona, suposo que en serveis socials també. Per tant, tot el que atenti en aquesta relació de confiança s'ha d'explicitar, s'ha de mostrar. Quan pensem que hi pot haver una confidencialitat que pot estar amenaçada, ho hem de poder dir, com és el cas que us explicava de l'abusador. Quan ho requereix un jutge i quan existeix l'obligació legal de facilitar informació per un bé superior. Això, estem en una situació en què coneixem que hi ha un menor que pot estar en perill. Això passa per sobre del deure de la confidencialitat, s'entén, no? Una altra cosa és com ho fem. I aquí la reflexió ètica ens ajuda. Escolta, no es tracta d'anar directe, aquí jo no sé què vaig a fer. Ho hem de fer amb prudència, ho hem de fer tractant de buscar el màxim de perspectives de valors en joc. D'acord? Un altre exemple molt ràpid. Una parella que apareixen a unes urgències psiquiàtriques a les 3 de la matinada, amb la dona espantadíssima perquè ha tornat a casa i ha trobat el marit al llit amb un noi saharaui que tenien, diguem-ne, en custòdia, en adopció temporal per unes vacances i no sé què. I venien a urgències d'un hospital psiquiàtric, la senyora dient, me pasa algo, doctor, mire que ha pasado, ¿no? I l'altre, sí, me passa algo. Molt estrany, això, no? És molt raro, no? Sí o no? Clar, el metge va dir, miri, això em supera, sàpiga que jo no puc tenir la certesa que hi ha un menor perjudicat, però sí la sospita que m'acaben de dir. Jo no puc recollir això com una demanda de salut i quedar-me tan panxo. Sàpiga que demà això ho informaré al director i segurament ho informarem al jutge. Per tant, jo, de vostès, aniria abans al jutge. Que és una manera, que no tenim temps, d'implicar des del punt de vista que us deia
de l'actuació ètica al màxim als afectats. És a dir, no treure de seguida això sí, això no, això és correcte, això és incorrecte, sinó buscar el màxim de valors positius que juguin en l'acció a fer. S'entén el que dic? És com, això, temes de no maleficència. Alguna pregunta venia per aquí, similar. El senyor està amb la metgessa de capçalera que li acaba de diagnosticar un seropositiu, amb segurament anys d'evolució. La doctora el coneix i coneix a la parella. Diu, ja ho ha parlat amb la parella. No li digui a la parella. Jo no es preocupi que ja faré el que sigui, però això que no ho sàpiga tant. La doctora es pot quedar tranquil·la i dir, bueno, és cosa teva. Aquí hi ha un principi bàsic d'ètica de mínim que diem de no maleficència. Tot el que sigui conèixer que algú pot estar fent mal a un tercer, o el principi de justícia tractant inequitativament, això passa per davant de qualsevol altra història. I llavors la doctora té dues coses, o tres o quatre, moltes, però la que considerem adequada és dir, no, miri, perdoni, jo ja formo part d'aquest conflicte, per tant, vostè li ha de dir, i a més vull estar segura que li diu. Per tant, plantejarem una visita, jo l'ajudaré, però vostè li dirà. Sí? Implicar la persona és posar el màxim de valors positius i de passada ajuda al millor, teòricament, una certa higienització. Hem d'acabar, oi? Els còdics deontològics ja ho diuen. En el vostre de treball social teniu un criteri d'excepció al secret que s'ha de revisar. El codi de treball social que teniu l'any 2000 s'hauria de revisar, crec jo. Però hi ha un que diu que no atentes contra el principi del secret professional quan el professional sigui rellevat pel mateix usuari de mantenir el secret, és a dir, li deixi dir-ho, o pels seus hereus, en el cas que hagi mort. Compte amb això perquè la mort no eximeix, que no, legalment, del principi del secret, del deure del secret professional, d'acord? El tema dels peritatges i l'actuació judicial. A veure, no sé si us hi trobeu ja, però us hi trobareu cada vegada més de fer peritatge social. Ara ja comencen a haver màsters de peritatge social. És un tema que cada vegada anirà més. És habitual, per part dels jutges, i els psiquiatres estem fins al capdamunt, que ens demanin d'un pacient que estem tractant informació relacionada amb un fet delictiu que ha comès. Donar informació de contingut psicopatològic, en aquest cas, o social, en el cas vostre, relacionant la persona i el seu problema mental amb un fet delictiu, és una actuació que es diu una peritació, un peritatge. I el peritatge no forma part del pacte de lleialtat assistencial. La persona no està allà i tu l'estàs visitant perquè tu li facis un peritatge on estàs obligat a ser el màxim d'objectiu. I per tant, pot ser que si ets el màxim d'objectiu facis mal al principi de lleialtat que tens amb el pacient. S'entén el conflicte? Per tant, els peritatges s'han de separar de la funció assistencial. Ho han de fer altres persones. Senyor jutge, no em demani fer un peritatge d'un pacient que estic amb ell sota el principi de confidencialitat i del pacte de lleialtat, perquè les dades que jo tinc me les ha donat ell perquè ha volgut, perquè jo l'ajudi en aquest aspecte de la vida, no perquè jo després faci una valoració que a sobre igual el pot perjudicar si jo haig de ser objectiu. D'acord? Res, i el sistema judicial té sortides intermitges, que hi ha una figura que es diu testimonio perito, que diu, escolti, no m'enredi, testimoni, no tinc més remei que fer-ho, però estic sota el pacte de lleialtat. Jo puc fer un informe assistencial, finalitat, proporcionalitat, autonomia, dient-ho al pacient
que estic obligat per imperatiu legal i que és de fer un informe assistencial concís i relatiu a aquesta finalitat, que en absolut pot ser un peritatge. No entraré en el tema del delicte, ni en la relació que hi pugui haver entre el seu patiment personal i el delicte. Però, bueno, això ho diem nosaltres, el jutge crida. I llavors han de tenir un cert caràcter, una certa personalitat, per dir-li, senyor jutge, jo soc la persona que està atenent en aquest afectat, en aquest usuari, en dec el compromís de confidencialitat i el de lleialtat, ell m'ha donat tot això per aquesta finalitat, permeti'm, sisplau, excusar-me d'aquesta funció que vostè em demana. I s'ha de dir. I s'ha de dir, encara que sigui en el judici oral. Són aquelles situacions que els professionals a vegades hem de poder donar la cara d'aquesta manera, per salvaguardar un valor superior. Molt ràpidament, sisplau. Muy rápidamente. No per mi, que No jo sé, no. no. A mí me ha pasado lo inversa, y por eso no sé si había alguien ahora aquí legal. La familia solicita que por favor vaya a un juicio y me presente para comentar que mi trabajo profesional con su hijo, el mayor de edad, tal. Llego a juzgado, me oye el juez y dice, perdone, usted no es un perito y no se va a tener para nada en cuenta lo que usted está comentando. Es decir, esa es la inversa. No sé si me estoy explicando. Que estoy totalmente con lo que está diciendo. Sí. Que son dos funciones totalmente separadas, el Total. peritaje y la clínica. Sí. Pero Per això no sé que... si eso legalmente... Sí, bueno, jo entenc que si a tu t'han cridat com a testimoni, això ha estat acceptat pel jutge. El abogado lo propone y el juicio el Juez lo- juez lo acepta, sí. pero cuando Llavors- estás ahí le dice perdone, pero no lo vamos a hacer. Clar, llavors no sé els continguts que tu podies dir en aquell moment, aquell dia, si algú podia tocar més aquest... No ho sé, s'hauria de parlar, però la qüestió és aquesta. Clínica y I peritaje. peritatge, sí. Peritatge ho ha de fer gent que ja entengui d'això. No tots els que fem assistència sabem fer un peritatge, en aquest cas meu psiquiàtric, és una altra història. I el peritatge social, a darrere hi ha un màster. A veure, no fotem, no és allò, per aquí, per allà. Per tant, la diferenciació clara, en base al respecte cap al pacient. En els informes, especificar qui informa, a qui s'adreça l'informe. Tot això, quan jo agafo un full, un informe, ho he de llegir. Qui ho fa? A qui s'adreça? Per què es fa? Fa l'informe perquè m'ha demanat el tal que faci no sé què. La informació ha de ser objectiva i precisa. En els informes procurem treure els relats perquè és una informació que no controlem, d'acord? Per tant, finalitat, proporcionalitat, autonomia, l'usuari ho ha de saber. I a més, teòricament, en la majoria de situacions hauria de donar el consentiment si és possible. Miri, em demana aquesta, què li sembla? Ho fem o no ho fem? En la majoria de situacions ordinàries, això hauria de ser amb el permís. Aquí hi ha un altre debat. Veureu moltes publicacions. Consentiment escrit, no sé què. Depèn de la persona que tingueu aquí, us dirà una cosa o altra. Jo no soc molt partidari d'estar contínuament pensant en els papers escrits i signats. I em posen una mica nerviós. Quan vas a un hospital i la primera de canvi, no sé què, em posa molt nerviós perquè és que no se'm llegeix ningú, això. Quan vas i t'han de fer no sé què, tu llegeixes un foli per les dues cares? O sigui, això és ridícul, no? Llavors, consentiment de la persona, incorporem-ho com a actitud. Aquell consentiment que pugui generar un risc, que estigui davant d'una situació que es pot complicar, que hi ha una situació d'un menor no sé què, que pot ser judicialitzat, bueno, doncs potser sí, si veieu riscos, home, feu-lo signar. Però la majoria de situacions són actituds que hem d'incorporar a la relació amb la persona. Per tant, el consentiment s'ha de demanar i s'ha d'apuntar. Això sí, val la pena que ho apuntem. Escolti, he parlat amb ell que apuntem cada vegada més coses d'aquest relat de la relació i també li he dit, sembla que està d'acord, etc. Mínima informació necessària, expressions que puguin ser sensibles en relació amb la intimitat, no cal posar-les, això hem de ser molt cuidadosos, evitar estics personals, com el d'aquest company que us deia, que explicava la vida, no cal. S'ha de lliurar la persona, no fem servir la família o qui sigui la persona. Per tant, si no és així, que sigui la persona usuària que ens ho digui,
evitar canals no segurs, etc. I aquí teniu unes quantes conclusions. Me'n vaig... una. Espero haver deixat clar que la confidencialitat és fonamental, que és el moll de l'os de l'actuació professional que fem. I en canvi, no és un dret absolut. O sigui, és molt important, però no és un dret absolut. Vol dir, necessitem millorar la nostra manera de gestionar-la. Si fos un dret absolut, doncs s'aplica i punt. Però és que no ho és. Per tant, hi ha moltes excepcions, hi ha moltes perspectives. Per tant, li hem de donar molta importància, però sabem que no és un dret absolut. La gestió d'això implica formació, sensibilitat, expertesa. És un tema que sempre tindrem obert en la nostra vida professional. Sempre hem d'aprendre a gestionar-lo de la manera més prudent i tenim alguns conceptes clars. Aquí és la informació al final i quin és el bé superior moltes vegades que pot entrar en contradicció. I això és entrenar-nos, experimentar, debatre, parlar-ho amb la gent de l'equip. Això us ho recomano molt en les conclusions finals. Tot el que sigui trencar el secret, parlem-ho, discutim-ho, generem indicacions que siguin compartides. Busquem un espai de reflexió ètica, el comitè d'ètica. Busquem que ens aporti també, diguem-ne, la capacitat de reflexionar, perquè tenim la consciència que això pot ser un problema greu en la relació, perquè el tema de la confidencialitat és greu. Que tinguem aquesta consciència és el primer pas per poder aprendre una mica més a gestionar aquesta situació que no és dilemàtica i que per tant no hi haurà solucions d'avui per sempre més. Aquesta és una idea que m'agradaria haver deixat clara. Finalment, només recordar, protocolitzem totes les decisions relatives a la confidencialitat. Mirem de fer algoritmes, jo he portat algun. Fem algoritmes, les variables. És un menor o no el que la demana? És una persona incapacitada, per tant hi ha un tutor o no? És una persona que pot recuperar la seva capacitat de comprendre, que en aquest moment no té, però segurament d'aquí un mes sí, esperem. Enteneu? Informació que demana la Direcció General de no sé què. Finalitat. Aprenguem a fer això amb una idea de consens, perquè hem d'avançar tots alhora amb això. No ho tenim clar només una part, tots hem d'avançar alhora. Els serveis d'atenció a les persones han de vetllar per una formació excel·lent dels seus professionals en aquest camp. No ens toca un altre. Estem tocant coses molt sensibles, que no tenen una solució correcta i una incorrecta, com ens agradaria. Per tant, hem de ser persones excel·lents, sensibles, formades i que ens preocupa els errors que cometem i intentem millorar. Això estem demanant, això. Potser no ens paguen per ser tan collonuts, però això és un altre problema. Això és un altre problema. I després un comitè d'ètica accessible. Val la pena que puguem compartir moltes de les coses que avui han sortit i que sentint-ho molt no m'ha donat molt de temps a dedicar-hi més estona. Aquí teniu la meva adreça, per suposat al vostre servei, algun cas que no hagi quedat, alguna pregunta, amb molt de gust, em podeu escriure. Gràcies.